Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada, què tal? La setmana passada va ser Outlet Moda i esta setmana torna amb Outlet, però de sabates. Ja saben, estem parlant de Fira Mercat Gandia, que este cap de setmana torna a obrir les seues portes. Hem estat el moment de la inauguració per a contar-los tot el que poden trobar en aquest espai de la coberta de la plaça Prado durant tot el cap de setmana. Recorden que també obri diumenges pel matí, si és que aprofiten tot el dia de divendres, tot el dia de dissabte i diumenge pel matí per a buscar aquestes sabates en els millors de les ofertes. En Fira Mercat Gandia, ahí està. Sabates i complements. Estem ja en Fira Mercat Gandia, així en la plaça Prado, que acaba d'obrir les portes durant tot el cap de setmana. Recorden, no obliden, diumenge de matí, que és important també, poden passar per aquest espai i sobretot aprofitar aquests descomptes, ofertes, rebaixes. Bueno, anem a, com és habitual, a fer el recorregut per als expositors que formen part. Ja veiem complements de tot tipus. Així veiem a Miranda Darmon, que s'ofereix aquestes meravelles de dissenys per a complements, per a lluir. Bona cosa. Si és que això no ha fet més que començar, aprofiten el cap de setmana. Acaba d'obrir les portes i ja veuen, ja hi ha molta, molta gent. Per exemple, estan atenent, a veure si es poden atendre un segonet, perquè tenim així sabates i a part de sabates, cordoners no podia faltar. Bon Juan Miguel, bon dia. Bon dia, com estem? Bueno, veiem que ja tenim l'expositor ple, acaba d'obrir les portes, perquè teniu molta varietat, comentem ràpidament, perquè veiem sobretot molt de color. Molt de colorits, perquè portem pa temporada de primavera i volem pues, tot l'estoc que tenim pues, buidar i intentar llevar-nos tot els parells màxims possibles. Ja van vindre en la campanya de la roba, ens va funcionar prou bé i ara veure si en la sabata ens funciona igual de bé. Ah, bueno, la veritat són dissenys estils completament diferents, no podien faltar les Converse, no? Que tenen molta eixida. Tenen molta eixida, actualment està molt de moda i la gent la demanda molt, però clar, tenim molta varietat i molta gamma i volem veure pues, si l'estoc que tenim el podem buidar un poquet. Ah, i ràpidament, anem a ser al fons perquè s'acostem a Pasqua, podrien dir, s'acostem, encara falten falles i tal, però bueno, així veiem ja les típiques pasqueres que ja les poseu a l'eixida, no? És per cara a falles i cara a Pasqua és el que se sol vendre. Perfecte, doncs que aprofiten la gent perquè els preus val la pena, no? Sí, val molt la pena. Qui no vulgui a sabates és perquè no té que vindre a veure molt. Així és, doncs que vagi molt bé. Que no siga. Que vagi molt bé el cap de setmana. Moltes gràcies, adéu. Bueno, ja hem vist cordonets. Ja està així, només de tard trobem a cordonets. Seguim nosaltres perquè de sabates passem a complements. Estroguet, així ja veuen la pareta. Passe per davant per a parlar en Laura. Laura, què tal? Hola, molt bé. Bueno, comenta'ns ràpidament. Teniu la paraeta ben muntada, varietat absoluta, complements i sabates. Tenim tot en uno. Sí, hem vingut a aprofitar aquesta fira per a presentar el nostre calçat i alguna xicoteta col·lecció dels nostres complements, però en tenda també tenim roba d'home, de marques com el Ganso,
Harper & Neyer, Williot, i així tenim sabates de Harper & Neyer, de Williot, de McCarthy, i d'en dona hem portat una xiqueta selecció d'Eule de Hof. Bueno, val la pena, estem parlant de, ahí veiem, últimes unitats, 49 euros, així de 79, que és el preu molt, molt rebaixat a l'original. Sí, la veritat que és una bona oportunitat per als clients de Gandia i de la Safor per a conèixer el comerç local i també per aprofitar pues, estes gangues. Així és. Bueno, jo ja m'ha fixat, per exemple, en esta, i en esta, que damunt són el meu número, així és que ara tornaré per ací. Molt bé. Moltes gràcies i que vagi molt bé. Igualment, adéu. Gràcies. Bueno, ja hem vist, val la pena, vindre ací sobretot per aquests preus. Passem a més complements. Ací tenim Artesanica, ella és Cristina. Muy buenas, ¿qué tal? Hola, bien. Bueno, buenos días. Buenos días, nos paramos aquí para que nos comentes qué ofreces, qué tienes aquí para que la gente venga todo el fin de semana. Pues mira, son complementos hechos en su totalidad a mano, es de fabricación artesanal. Trabajamos con puras piedras naturales, que es nuestra especialidad. Y bueno, tenemos hoy, como es Aule, tenemos descuentos. En nuestra página web también pueden entrar para que vean también más productos que tenemos. Y bueno, pues esto es lo que tenemos. Ahí se aprovecha. Bueno, vamos aquí detrás también porque presencia tiene de estos complementos y llama mucho la atención. Claro, tenemos un poco de todo, tenemos una variedad. También tenemos diademas, que ya viene la época de bodas, primaveras, el verano. Pues mira, son hechas totalmente a mano y llevan piedras naturales y cristales. Esto se lleva muchísimo. Y luego tenemos los pañuelos, que ya viene el buen tiempo. Y la novedad es que tenemos pañuelos que es con nudo corredizo. O sea, esto Muy práctico. Muy práctico para la señora, se lo ponen, te queda ahí el nudo y te lo regula. Eso se agradece. Bueno, pues que pase la gente para que vea todo el completo que tenéis aquí y que vaya muy bien. Gracias. Gracias. Bueno, seguimos al testornem per a fer el recorregut circular en esta coberta, espai de la coberta de la Plaça Prado de Gandia, durant tot el cap de setmana. No obliden, diumenge de matí també estan les portes obertes. Seguim per ací. I anem ací, tenim més sabates i complements. Tenim a Roseta i Anto en Soconta. Anto, què tal? Bon dia. Hola, bon dia, què tal? Bueno, pues ací ja està la gent, acabem d'obrir les portes. Sí. Això serà un no parar durant tot el cap de setmana. Sabates i complements. Si vols, Anto, fem un repàs, perquè varietat absoluta, no?, de diferents estils de calçat. Botes deportives, sabates, a preus increïbles, tot, marques espanyoles, per supost, molt marques conegudes, i no res, després tenim bolsos també de temporada i bolsos d'estiu i a preus també molt atractius. Bueno, veiem en quant a dissenys, perquè així, per exemple, n'hi ha dissenys completament diferents, com puga ser este, i ja este, per exemple, també. Sí, hem portat un poquet de tot, perquè la gent, bueno, de fet, jo no soc de, estem en Oliva, no estem en Gandia, nosaltres tenim la tenda en Oliva, i hem portat un poquet de representació de tot el que teníem. Una mostra ben àmplia. Sí, a part que en la tenda tenim moltes més coses, però, clar, així no mos cabia tot. I després també tenim un poquet de sabatilles per dormir, d'home i de dona, i salons. Hi ha un poquet de tot. Bueno, 15 euros, estem veient. Us preus estupendos, vamos. La que no vol sabates. La que no té sabates ben estiloses és perquè no vol. És perquè no vol, ho ha dit malament. Bueno, i així, per exemple, també veiem estils completament atractius, com puga ser esta d'ací, no? Sí, totes són marques espanyoles, esta és Vitello, bueno, tenim Pedro Miralles, tenim Noah Harmon, o sigui, tenim marques molt conegudes i ara preus, doncs, ja et dic jo, molt competitius i sabata bona i amb moda i, bueno, i anima tota la gent que... Que vinga, por. Que vinga i que vos buide l'expositor. Que mos buide l'expositor, això sobretot. Moltes gràcies, que vaig a por. A vosaltres, hasta luego. Bueno, ja hem vist des d'Oliva també, s'apunten a este aparador que és fantàstic. Així tenim X sabates, ja veuen, estan, doncs tenen molta feina, això és bo, perquè vaig a, mentre veiem, vaig a rodar per entrar a veure si podem parlar amb Mila, que és la que està atenent a les persones en esta fira Mercat Gandia. I comença molt bé la jornada, que s'ho diga ella. Mila, què tal? Bon dia. Bon dia. Bueno, comença molt bé, no? Acabeu les portes i esteu... Imagina't, si tirem de datàfon i de caixes perquè va superbé. Bueno, comenta ràpidament. I tot a un preu fantàstic. Tenim des de botes... de color negre, més cridaneres, varietat absoluta. Comenta-s un poc, no? Pues nada, tot el que mos ha sobrat de la temporada. O sigui, de tots els estils, a dos preus únics s'han posat,
sol ser tot, evidentment, molt destallat, sí. Però estan totes les tendències. La que vol una sabata còmoda, vol un taconasso i vol este fin de setmana anar-se'n de marxa i agarrar-se algo diví, no? Sí, però parlem, per exemple, de sabata bota còmoda, puga ser esta, per exemple, després ja, estes són una meravella de punta en ese taco tan particular y sobre todo esta también, ¿no? Sí, son estilos completamente diferentes. De todo es lo que tenemos a la botiga. La botiga procuren que entre una persona en una edad concreta buscando una sabata cómoda y es puga calzar y, y entre pues una chiquita de 15 años y también es puga calzar en una motera, es evidente. ¿Vin? Y 30 euros, fantástico, os puede manar más. No, no, desde luego ni la mayoría de ellas, no la mayoría, ninguna de ellas está ni tan siquiera a cost. Ah. Pero es una manera de netejar. De tirar stock para cambiar de temporada. Sí, porque la botiga ya está, entramos todas las sandalias de estiu, así sí. Que ahí están. Bueno, pues que vaya muy bien. Gracias. Y recuerden que el domingo de matí, que es un buen momento para vindre también, que no puga dissabte por alguna raó, también esteu así. Que vaya muy bien. Vale, gracias. Bueno, torne a fer el recorregut per a no deixar-nos ningun dels expositors. Bueno, ja que estem així, crec que és en Gaudir, on estem. I així tenim a Pepe. Hola. Pepe, molt bon dia. Què tal? Bueno, pillem estàs últim en detalls. Bueno, ja n'hi ha molt de públic, així. Comenta'ns en Gaudir. Bueno, l'expositor tens bolsos, una varietat absoluta, no? Comenta'ns, per exemple, així. Sí, varietat tenim prou. Intentem tindre un bon sortit, d'un preu de qualitat mitja-alta i, bueno, ara n'hi ha bones ofertes i esperem que la gent ho aprofite. Uh-huh. La veritat. Però veiem tipus bolso, bandolera, tipus motxilla, que també té molta eixida, monederos també hi ha, que poden trobar el que vulguin, veritat? Sí, tot el tipus de concepte de bolso, tant de shoppings, motxilles, bandoleres, el que són billeteros, monederos, també. Pau me compadono. Ja, perfecte, pues que vinga la gent, no? Convidem que vinguen i aprofiten estos preus ja, també. Seran molt benvinguts. Així és. Bueno, pues moltes gràcies, Pepe. Bon dia, adéu. Bon dia. Sí, nosaltres, Pasitos també, els més menús de casa tenen el seu protagonisme amb Pasitos i així ens atén Laura. Laura, què tal? Bon dia. Bon dia, bon dia. Bueno, estic veient, és que crida l'atenció els preus 10, 15, 20, 25, 30... És tot un atractiu i teniu varietat absoluta, veritat? Per a un poc, els més menors de casa, per a diferents moments. Sí, hem portat un poquet de tot, un poquet d'hivern, de primavera i inclús cerimònia, a 30 euros, que és un, són preus d'escàndalo. Així és, bueno, veiem així, no? Estos són els de cerimònia, estos que comentaves, que són una cucaeta, veritat? Sobretot l'espardenya valenciana customitzada, sí, podríem dir. Sí, sí, i es duen molt este any. Així que si troben la talleta és una oportunitat molt bona. Sí, és perfecte, pues que aprofiten la gent. Bueno, moltes gràcies, que vagi molt bé, tant divendres tot el dia, dissabte tot el dia i diumenge de matí, que és important. Sí, diumenge també estarem així, a veure si acompanya el temps i sí, va tot molt bé. Que tinguis molta feina. Gràcies. Bueno, ja hem vist Pasitos, també està formant part d'esta fira Mercat Gandia dedicada a l'outlet, outlet important de sabates i complements. Així és que aprofite perquè, bueno, la veritat és que són unes cucaetes, ja veuen així aquestes sabatetes, però no us agradaria que el seu xiquet, xiqueta de casa portara aquestes cucaetes. Mireu, mireu això, quina passada de sabatetes. Les tenim així en Fira Mercat amb Pasitos. Seguim nosaltres, Anna Complements, no podia faltar així en Fira Mercat Gandia. Anna, què tal? Preparada per al cap de setmana que ve? Este cap de setmana a tope. A tope, espere que sí. Espere que la gent posisca el solet i la gent responga. Així és. Bueno, un ràpid repàs, varietat absoluta en quant a calçada. N'hi ha molt de festa, talles altes, clar, per supost, sí, per això clar. És un outlet, però bueno, són grans marques a preus molt bons. Mm. És passar a aprofitar i veure que està la meva talla, me l'emporten antes de que me el furten. Bon preu. N'hi ha molt de 39, 49, 59, 99, que és la línia més alta, però bueno. Bueno, així crida l'atenció per allò de la varietat del disseny, no? Per a les més atrevides, podríem dir, o no sé, que se deixen un poc. Bueno, veiem així. Jo dic una cosa, que mentre el miren els peus, el miren les arrues. Pues, bona filosofia. Jo no tinc ni una rua, perquè com sempre porto coses així, no? Pues. Així és. Bueno, i també veiem així, no? Ja més, un poc més esportives, que hi ha també molta varietat. Sí. Bueno, pues que passi la gent, així, no? Exacte. Que els preus val la pena. Sí, la veritat és que només sí. Només ho podem trobar així. En totes aquestes recintes, molt bé. Bueno, moltes gràcies. Que gràcies a vosaltres. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres, ja sabem, aprofiten. Sí, en tractar-se el que dia Anna, en tractar-se d'un outlet, és tindre la sort de trobar el nostre número, en este cas, de peu. I, bueno,
Així veuen aquest expositor que s'ha instal·lat, Carla Zapatos, i anem a veure què ens ofereix Carla Zapatos i ens ho conta José Antonio. Què tal, José Antonio? Hola, bon dia, molt bé. Bueno, ja teniu les primeres clientes de la jornada, comença bé, no? Bé, bé. Bueno, comentes, bueno, crida l'atenció, 18 euros és el preu majoritari, sí, que teniu així per atraure l'estoc en el canvi de temporada. Varietat absoluta. Comencem, per exemple, si te sembla així a la dreta. Així, home, tinguem, home, de Quistell, Dunlop, Lois, Mustang, després seguís dona, Maria Maré, Quistell, Mustang, tot de dona, tot és a 18 euros, i allà, xiquet. Xiqueta, 10 euros, 8 euros. Anem a la part esterra, conec que són més de xiquets, per a veure ja el detall de, per exemple, és així, no? Este cantonet. Tot esta cosa, sí. Així, l'onet és de Homa, a l'altre costat de Portivet, tot és de llum, a 8 euros, totes estes. Estes així de Quistell, tot a 10 euros. Botetes i això, per liquidar l'estoc que m'ho ha sobrat, per començar la temporada ja, en ja era tot nou. Bueno, avui 10 euros, això s'ha d'aprofitar aquesta oportunitat. Claro, la gent ha d'aprofitar ara, perquè valien 40 euros, doncs estan a 10 euros. Imagina't, el descompte. Fantàstic. Bueno, segur que si venim el diumenge pel matí, tens pràcticament buida la paraeta, que d'això s'interessa. Això és el que està, que la gent s'aprofita i nosaltres podem buidar el stock. Bueno, que vagi molt bé, gràcies. Vale, vosaltres. Ja han vist oportunitats de preus, 18 euros és el que podem trobar, i així també, aquestes sabatilles per als més joves de casa, a 8, 10 euros, això sí, prompte, per allò de que no s'acaben les talles, no? Els números, és important. Bueno, complements. De caràcter solidari, així t'hi vaig a posar premis, l'Associació Espanyola contra el Càncer, delegació Gandia. Maribel, què tal? Molt bé, molt bon dia. Bueno, heu aprofitat aquesta oportunitat. Sempre que podeu, esclaveu en Fira Mercat Gandia per a obrir aquesta finestra a la solidaritat i contribuir en la lluita contra el càncer, no? Mostrant aquestes meravelles, no?, que teniu. Aixina és, i a part és que també, ja que estem així, si alguna persona vol alguna ajuda nostra, és el millor poder dir, estem en tal lloc. Clar. I tenim assistència, com bé saps, que és psicològica i de treballadora social, doncs podem ajudar i a part demostrar que també podem venir a ser voluntaris en els nostres tallers. Així és, bueno, mostre ràpid, diant des de bolsets... Sí, costura, bisuteria i manualitats. Tenim tres tallers que la veritat totes les que venen al taller venen desvanides de veure que són creatives. Així és, de que fan aquestes obres d'art, per exemple, tenim així clauers fantàstics, de color, ese d'ahí, de ganchillo. O sea, es que, mira, es que per al mòbil. Exacte, després tenim per a xiquets, també això és de macramé, o sigui, és que ens fan virgueries, per a pongo todo, per a posar cosetes en casa, també, o sigui, el que necessites, i a part també el que necessites per a una tablet, o si vols, també te fan el bolset a medida. Perfecte, no es pot demanar més. Bueno, Maribel, que vagi molt bé, la qüestió és visibilitzar el vostre treball, i així estem nosaltres per a contar-ho sempre. Moltes gràcies. Veiem pronta operació per allà, segur. Així no és, segur. Gràcies, Maribel, gràcies. Ja he vist, l'Associació Espanyola contra el Càncer també forma part d'aquesta aventura de Fira Mercat Gandia, dedicada este cap de setmana, no obliden, als sabates i complements. Acabem en este expositor que ens arriba des de la marca, Tus Marques, valga la redundància. Així tenim, per a rematar este programa, a Susana. Susana, què tal? Molt bon dia, primer que tot. Bon dia. Tus Marques ja és una casa coneguda en Gandia. Ja portem per lo menos 6 o 7 anys i estem venint a totes les fires. I moltes gràcies a tots els organitzadors, per favor, per obrir aquesta finestra. Sí, sí. És important. Bueno, comenteu-nos, conta'm què és el que vens. Hem de tenir en compte que parlar de sabates, com que és un outlet, és no tardar en vindre per trobar el nostre número, que això és important, perquè no tenim tot el complet de números. Exacte, no tenim tot el número. De fet, les esportibles s'han agarrat que tenim un preu en tenda, ara tenim un altre, i ara totes les peces que estan així són 20 euros menys. Entonces, soles en la fira ja costarà totes 20 euros menys. N'hi ha moltes variacions d'altes, de baixetes, que dic jo. Tenim de canya més baixeta, de més altetes, per a que cadascú trigui el seu estil, no? Així veiem també. A part d'aquestes tenim altres talles que estan guardades, no? Sí, és passar i preguntar. Sí, sí, és preguntar la talla, però que si ha que comprar una deportiva val la pena comprar-la ara, perquè ara estan superbé de preu. Bueno, i passem a la part que teniu en Tus Marques de complements. Arrenquem per allà, doncs ahí tenim
Els calcetins de dona, d'home, són superguapets. Sí. Després tenim també bandoleretes, això que m'agrada molt, que és un conjunt que és reversible per la pluja. Sí. Entonces, i fa xoc en els monederets. Tenim motxilles de Moschino, de Tommy Hilfiger, de Michael Kors. Uh-huh. I, bueno, originals, dissenys originals que s'inicien un poc trenquen. Són molt bonicos. I esta part d'ací a mi també m'agrada molt perquè és una cosa molt barateta tot i que està molt bé de qualitat també. I n'hi ha collars, n'hi ha paraules, plegables, guants de dona, d'home. I en la part d'ací tenim lo de dona i en la part de darrere han posat els guants Anem cap allà. És la part del home? Sí, és el mateix, la part d'home l'han posat així perquè ja allí era un poquet, entonces n'hi ha bufandes, n'hi ha de Tommy Hilfiger, n'hi ha rinyoneres també, gorros, bufandes, de Tommy també, i bolsos. Sí, els bolsos tenim a este costaet. Bueno, tenim des de... Doneu se compte, és que... És el de Liujo. Ajà. Superxulo, el de Liujo. Que este gorro, dic jo, que és de Liujo, i es queda ara... A veure, en 19 euros. 19 euros, sí. Uau. A mi m'agraden tots. Fantàstic. A part de la calenteta, estilosa, que podríem dir. Sí, bueno, i també sabata... Aquestes són de Versace, per exemple. De Versace hi ha 22... És a 22, perquè fija't que posa 22,50. Això sí que són dos parells sols que mos queden. Si algú té la sort de que li trobe la talla... Digue quin és el número. I així aquí és... El 37... I el 39. Pues de ben segur, si alguna dona està veient 37-39, se me corres per a dir, sí, antes de que me'l porti. Sí, sí. Bueno, sí. Pues molt moltes bé. Gràcies. És tot un atractiu, Susana, el que teniu així en tus marques, que aprofita la gent i que vinga el cap de setmana, no? Molt bé, que vinga. Que renovar el esto. Podem gaudir tots, mira, i conèixer els locals i després quan estem al carrer també conèixer els materials que portem. Perfecte. I... Bueno, vale. Pues moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Que vagin bé el cap de setmana. Vale. Bueno, ja han vist, són gangas, que diem en castellà, en veritat, cal aprofitar. I és la gent que acaba d'obrir les portes, Fira Mercat Gandia, tot el cap de setmana, avui divendres, perquè m'ha acudit el moment de l'apertura de portes, dissabte tot el dia i diumenge, important, diumenge del matí també poden aprofitar i esperem, creuem els dits, per a que el sol lluïsca bona cosa de valent, per a que té més gana de vindre a Fira Mercat Gandia. Així està, l'espai que els espera este cap de setmana. Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.